sembla refugi com a Pedrosa, però això fa molt, molt, molt de temps, era una zona on hi havia un volcà. I diuen que aquest volcà existia perquè hi havia un dimoni al capdavall de tot el volcà que de tant en tant feia escupir foc. I diuen que hi va haver una conxorxa entre les dones d'aigua, les nimfes, els nans, tots els éssers que vivien aquí al bosc, aquí dalt a la muntanya, per poder foragitar amb aquell dimoni que de tant en tant escupia lava i foc i els hi destrossava la muntanya, els hi donava uns insurs que quedaven astorats. I van aconseguir amb aquesta conxorxa obturar el volcà. I va ser just en un moment en què el dimoni estava com començant a fumejar i a treure fum per tot arreu. I diuen que es va ofegar, però que hi va quedar com un foradet i l'ànima d'aquest dimoni, perquè també tenen ànima, pot ser xunga, però també tenen ànima, es va escapar. Però clar, l'ànima necessitava un receptacle, un lloc on poder viure. I ara aquí ve el bo. Diuen que des de temps immemorials, des de que es va crear aquest refugi, el dimoni es posa dins l'ànima del que mana el refugi. Per tant, si veneu al refugi i trobeu que de tant en tant la mestressa o l'amo o el gestor o qui sigui l'arrendatari del refugi té mala bava, és perquè li surt amb el dimoni aquella part de dimoni que té, i clar, sembla que sigui la persona en si, però no, és el dimoni.